Hola, som Pablo, Dani, Joel i Vicent i anem a fer un petit treball sobre Francesc Tàrrega i la influència que aquest té sobre el nostre centre i el nostre poble. Francesc d'Assís Tàrrega i Cea va néixer a Vila-real, Castelló, el 21 de novembre de 1852 i va morir a Barcelona el 15 de desembre del 1909. Va ser compositor i guitarrista, molt conegut per tota la societat espanyola. Un accident va marcar la seva infantesa, ja que va caure dins d'una sèquia. La seva vista va quedar greument danyada. Son pare el va traslladar a Castelló perquè aquest pogués accedir a classes de música. Va entrar al Conservatori de Madrid al 1874, on va estudiar composició amb Emilio Arrieta. A finals del 1870 es dedicava a donar classes de guitarra i donava concerts amb regularitat. A partir de 1880, després de que estudiara en el conservatori, va començar a fer gires. En 1881 va fer un concert a Lyon davant de les persones més importants de l'època. A més, va ser invitat a tocar per a la reina Isabel II d'Espanya. Va realitzar gires per Perpinyán, Cadis, Niça, Mallorca, París, València, etc. I allí, en València, va conèixer una vídua rica que li va oferir a ell i a la seva família una casa a Barcelona. Així és on va composar gran part de les seves obres, com ara Recuerdos de l'Alhambra. Però finalment, Francesc Tàrrega va morir a Barcelona en 1909 a causa d'un derrame cerebral a l'edat de 57 anys. Francesc Tàrrega va ser una persona molt important en la seva època i per això a la seva mort es van fer monuments en el seu honor. Un d'ells és el que podem trobar a la plaça l'Alguer, al costat de l'institut que rep el seu nom. També hi podem trobar un bust seu a la plaça Ballarri, les quals dues estàtues foren creades per Enrique Gimeno. Fora de Vila-real, Francesc Tàrrega també va ser molt important. Per exemple, a Castelló, en el Parc Ribalta, també hi ha una escultura en memòria d'aquest. Com els meus companys han explicat abans, Francesc Tàrrega va ser un músic molt important, especialment per als valencians i valencianes. Amb l'objectiu de commemorar a Tàrrega, a la localitat de Vila-real, la seva localitat natal, es va construir un institut, al qual es va posar el seu nom, l'IES Francesc Tàrrega. Aquest institut compta ja amb 53 anys d'història. Aquest és el nostre institut, on hem passat els nostres 6 anys d'educació, secundària i batxillerat. L'idioma predominant és el valencià, encara que hi ha algunes assignatures que es donen en castellà, que ens agradaria fer en valencià, però dintre del que cap són minoritàries.